y pausas de ortografía. Wow, sobtat meravellós. Molt bé, nois. Doncs el nostre comissari, sabeu què? A veure, ara farem una prova, perquè l'Alba, sabeu què li passa a l'Alba? L'Alba t'explica. Alba, saps on és el comissari, te'n recordes? Sí, i tant. El comissari en fe és de... Britània. Birmania, Macedònia, Pastanaga, Mandarina, Poma, Pera, Plata, no ho sé, no ho sé. Alemanya. Alemanya. A veure, t'ho he dit mil vegades. Com vols que quedem bé davant de tants nens, aquí, de Puigcerdà? Si no saps ni tan sols, d'on és el nostre cap? És que jo no tinc micro. Ah, ara és el micro. No, a veure. No et preocupis, és d'Alemanya. Alemanya, Alemanya. I a més, té la comissaria a Merlín. I l'ajuda molt als seus companys, en Pomelo, la zebra i l'esponja. I té amics per tot arreu del món. Alba, no. A veure, noi, us sembla a vosaltres normal, això. Tothom sap, fins i tot aquell pare d'allà baix, mireu-lo, fins i tot aquell pare d'allà baix, vos saps que el Merlín és un mag, que fa màgia. No, el comissari Llampec és de Berlín, capital... d'Alemanya. Molt bé. I els teus amics no es diuen Pomelo, Zebra i Esponja. Sembla normal, són noms, això. Home, són noms d'animals i d'objectes, però no. Els ajudants del comissari Llampec es diuen Seua. No recordo jo. Pom i Sònia. I com bé has dit tu, hi ha altres ajudants arreu del món que també l'ajuden. A veure si te'n recordes. El comissari italià es diu? El comissari italià és el comissari Tortellini. Molt bé. Vale. El comissari xinès? El comissari xinès era el comissari Hu. Molt bé. El comissari de Colòmbia? El comissari de Colòmbia és el comissari Caramba! Vale. Molt bé. Alba, molt bé. Escolta, ho has fet genial. Molt bé, Alba. I escolta'm, això. Ara, que ja sabeu més o menys com és el comissari, us falta... A veure, algú l'ha vist alguna vegada, el comissari Llampec? L'ha vist alguna vegada? No. Doncs, mireu, aquesta és la nostra missió. La nostra missió és que el conegueu, perquè estem buscant ajudants. Com que el món és tan gran, el món és tan gran i passen tantes coses, necessiten molts més ajudants. Vale? Ens voleu ajudar? Sí! Sí?